De finals de juny a mitjans d'agost, Sant Hilari Sacalm organitza el cicle de concerts Nits a la Fresca. L'edició d'enguany inclou 8 propostes diferents per tots els gustos. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Els dijous estiu a Sant Hilari Sacalm són musicals. A partir de les 10 del vespre, els jardins de Can Rovira acullen les actuacions de diverses formacions al país. El tret de sortida l'ha donat aquest dijous el grup de versions Tusseng de Coverland. Nick Oris a la guitarra, veu i cors, i Agnès Fort a la veu, cors i percussió, han ofert un repertori amb diversos estils com l'indie, el blues, el pop, la música electrònica, el rock clàssic i el soul, en un viatge musical que ha anat dels anys 60 fins a l'actualitat, en el qual s'agafen de la mà Nora Jones i The Beatles, Spice Girls i Ray Charles, o Tina Turner i The Rembrandts, per citar algunes de les combinacions que fa el duet. La programació continuarà el juliol amb Eduard i Esteve el dia 7, Maima el 14, per versions el 21 i Rubén Masnou i Cia el 28. A l'agost pujaran a l'escenari Olga i Marina el dia 4, Johnny Big Stone and the Blues Workers l'11 i Marta Frigola tancarà el festival el 18 d'agost. És la quarta edició ja de Nits a la Fresca que vam començar el 2019 i en vista de la bona rebuda que ha anat tenint al llarg dels anys hem anat ampliant els caps de setmana de concerts i aquest any en fem 8, començant avui 30 de juny i fins al 18 d'agost, per tant són 8 concerts i en aquests concerts tenen un doble o triple objectiu, no? Per una banda és evident que fer activitat d'estiu, per l'altra també promocionar el talent local i per tant hi ha molts grups de locals que reparteixen aquest any respecte als de l'any passat i també veure nous grups i veure noves propostes i per això cada any anem mantenint aquest equilibri entre grups que repeteixen, sobretot els locals, i grups amb noves propostes com el d'avui, que és la primera vegada que toca, de Coverland, i com n'hi haurà diversos també al llarg d'aquests 8 concerts. L'accés en els concerts és lliure. El cicle el promou l'Ajuntament amb el suport de la Diputació de Girona. Una cita amb la millor música i una excel·lent excusa per no quedar-se a casa cada dijous a partir de les 10 als Jardins de Can Rovira de Sant Hilari Sacalm. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.